Aguanta l'endoll. La vols agafar. Molt bé. Preparat, Anem preparat. A veure... Molt bé, molt bé. A veure, Tarragona, una mica de silenci. Espera un moment que se capta el cabo i sembla que... A veure, Anton, ja està bé, Gràcies. És que m'havia posat el cable allà de banda, senyora Rita. Molt bé, ja estem preparats, sembla ser, no? Molt bé, com vulgui, senyora Rita. Tarragona, nens, nenes, pares, mares, àvies, tietes, i tota la família que esteu aquí, us explicaré com ho farem. Gràcies als voluntaris i a totes les autoritats de l'Ajuntament podrem encendre les llums d'aquesta ciutat, però m'heu d'ajudar a comptar fins a 3. Fem una prova que no val, però ben fort, agafeu aire fort i hem de comptar fins a 3. Vinga, va! Senyora Rita, Molt bé. això era prova, no? No valia. Això era prova. Vale. Ara sí, Tarragona, pares, mares, nenes, tietes, avis i tota la família, preparats, que comença el compte a la 1, a les 2... Perdó, senyora Rita, perdoneu, És que trobo que estan una mica despentinats. Estan despentinats? Sí. No. Deixi'm, senyora Rita, un moment. Ostres, Anton. Un moment, miri, sí, un moment. Veu, així està molt millor. Així queda molt més maco. A mi no m'apatinis. No, senyora Rita, no, ja sé que no, que també tens de pentinat, tu. Ja estem, Anton. Bueno, vale, ja està, senyora Rita. A veure, tornem-hi. Preparats? Pares, mares, tietes, àvies, avis, tiet i tota la família de Tarragona. Comencem a comptar. Agafem aire fort. Vigileu a veure si es quedareu planejats. A la 1. A la 1. Perdó, senyora Rita. Ho sento molt. Però és que no ho sento que vaig declarar, És que no li posen gana, Sembla que no vulgui que comenci tot això. A veure, Anton. Un moment, L'Anton diu que no crideu. Més fort. Amb la qual tota la gent que esteu aquí esperant Molt fort. heu d'agafar més aire i cridar més fort, d'acord? A veure si aquesta és la bona. Estan cridant a nosaltres, no? Agafem aire i comencem. A